Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a l'últim dia de juny, Last Day of June, i som aquí a punt d'entrar un cop més a la història d'aquesta noia, que sabem que a les seves accions porten a la mort de la nostra dona. Per tant, estem intentant canviar la memòria, els records, no sé si les accions, però vaja, podem provar-ho fins a la fi dels dies. Ja sabem, aquesta noia es muda, no troba una corda per lligar els paquets cauen. I com veieu aquí al centre, hi ha l'accident de cotxe que porta a mi a la cadira de rodes i a la meva dona, doncs, a la tomba. Per tant, entrarem, aviam si podem canviar la història. Aviam si és possible. Campanar. Molt bé, recomencem. Val, fins aquí és això, no? Tema corda, doncs, és el que falla. Per tant, crec que puc anar a preguntar-li al tio de l'escopeta, aviam si és possible, tinc una corda. Perquè el gos en aquest cas no crec que em serveixi de gaire. No, Val, d'acord, doncs aquest tio tampoc té la solució als meus problemes. El gos té corda? No té corda, val, d'acord. Aquí no entraré mai més a la meva vida. Això no té corda, el pou? No sé, potser hi ha més solucions amb la història del nen. Com per exemple jugar amb ell o coses així. O seguir dormint a la caseta, no hagués palmat ningú. Però és un nen. Tampoc el podem culpar de tot. Però és possible fer-ho. Per tant, puto nen. No tinc ni fava de quina pot ser la solució en aquest trencaclosques. Va, de fet, la solució té a veure amb aquest tio. Però tampoc. No sembla. Tampoc sembla que hagi d'estar connectat. És a dir, de la mateixa forma que en l'anterior cas el nen necessita la corda per fer servir l'estel i per tant no fer servir la pilota, jo necessito la corda del puto estel. Per tant, és possible que la solució que trobi ara sigui la que impedeixi aquest tio a fer o caçar o fer servir l'escopeta per caçar l'ocell. Si jugo amb la pilota amb el gos, el nen, la dona Palma igualment. Hi ha l'accident per gos i no pas per... quantes preguntes, Déu. Perquè altra corda no veig. I la pilota ha desaparegut totalment. Quina imatge, per això. Li farem? Val, d'acord. Seguiré donant voltes per casa. No miris per aquí. Oh. Però és molt bona imatge, igualment. He donat moltes voltes i no aconsegueixo res, en cap moment, mai. Per tant, no sé si m'hauré de plantejar alguna altra sortida. Puta vida, Tite. Val, tornarem a entrar al lloc del nen. Rewind.
He d'intentar que no estigui per l'Estel, que estigui per altres coses. Només que l'Estel li deixi a la noia. Va, d'acord. Sí, que avorrit. Utilitzaré la pilota per tirar-ho tot. He de tirar moltes coses a terra. He vist coses que em deixarien passar si les hagués tirat. Sí, aquí està el quisso. Passaré a tu, quisso. No sé on era, per això, però... Mira, aquí a la dreta era. Ah, puc passar. Obert la porta. Molt bé. I això també. Hi ha coses que puc canviar, eh? Perfecte. Aquí tampoc hi ha cordes, eh? Per després... Bé, igualment, he de buscar una alternativa a l'Estel. Així, com a única forma que no palmi ningú. Fota-te. No, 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 no volia fer això. Bueno, realment volia fer això, però volia agafar la corda i donar-li a la corda a aquesta tia. No, que acabi d'això, home. No tinc... Oh, tio. Doncs no vull aquest final. No vull aquest final. M'hi nego. No, no vull. Però la idea era això, donar-li la corda a la tia, però... Però no ha funcionat. En fi, crec que acabaré el dia. Intentaré tornar amb la noia, aviam si hi ha alguna possibilitat de canvi, que hagi canviat alguna cosa o... Bueno, espera't, perquè ara puc jugar amb el quisso. La puc matar amb el quisso. Ho faig. Amb tot. Amb tot alhora. Ah, la corda està aquí. Ai, Déu meu. Com palma ara, perquè... Està amb tot alhora. Amb la pilota, vale. La forma inicial. Tot. Bueno, mira. Ja saps què has de fer. És un pèl complicat, però... He agafat la fucking corda.
Val, vinga. Aquest joc gira molt al voltant d'un error típic de disseny, que és el backtracking, que constantment et fa... O sigui, el backtracking literalment és haver de tornar a passar pel mateix lloc un altre cop, marxa enrere en aquest cas. Però això és repetir tota l'estona el mateix. Bueno, no està... És agafat com a idea bona, però és... no deixa de ser un error típic de disseny. I en aquest cas surt bé perquè és... el joc va d'això. Molt bé. Gràcies, senyor. Me'n vaig corrent abans que canviï d'opinió. Per allà. He vist el meu cotxe verd. El meu monovolum, la meva furgoneta. Mil maneres de morir. Seria això, va deixar el programa. Bé, almenys ara no s'hostiarà. Final del dia, la noia palmarà amb la pilota. Si palmarà amb la pilota, no palmarà per això. Descobrim aquest final. Potser cau igualment, pel soroll que fa. Bueno. Això, palma per la pilota, evidentment. O no? Espera't. Bueno, de moment anem bé, eh? I ara què? Per què no, Pal? Per què no sobreviu? Bé, igualment portem molta estona aquí, sempre intentarem acabar els episodis igual, amb aquesta imatge. Portem 38 minuts, no els publicaré tots, evidentment, però si no seria una repetició constant dels intents i voltes per buscar objectes, cordes, per exemple. Però ja sabeu, si us ha agradat prou l'episodi, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, comparteu el vídeo i fins a un altre. Adeu!